Cada dimecres tens una cita amb l'entreteniment i el bon humor a Canal Terrassa amb el Som aquí de nit, un programa fresc i dinàmic amb un gran nombre de convidats i un equip de col·laboradors que et posaran al dia de les estrenes de teatre i cinema. Tot això i molt més, cada dimecres, a Canal Terrassa. A prop teu.